Bon dia, són 2:15 del matí. Avui és 15 de desembre, arranca el Telenotícies. Avui us informarem de les últimes notícies sobre la marató, que aquest any tracta de les malalties minoritàries d'Europa. Avui, dins de la setmana de la marató, hem anat a visitar l'Hospital Sant Joan de Déu. Allà ens trobarem amb el doctor Quirós, especialitzat en el síndrome 22q11, una malaltia minoritària, i una pacient que ens explicarà la seva dura experiència al llarg d'aquest procés. Un patró d'anomalies que es produeix quan es perd un fragment del cromosoma 22. Hola, bon dia. Em dic Emil Aulos. Als 15 anys em van diagnosticar l'enfermetat de 22q11. Començar l'escola em va costar molt, perquè no podia relacionar-me, ja que la gent em veia com una persona. Per parlar de l'atròfia muscular espinal, us deixem un reportatge del Congrés de la Federació Catalana de les Malalties Minoritàries. Una de les diverses malalties hereditàries que destrueixen progressivament les neurones motores inferiors de la mèdula espinal és l'eutròfia muscular espinal. Ha estat convocada una xerrada al Congrés de la Federació Catalana de Malalties Minoritàries dirigida per la doctora Anna Febrer, on assisteixen com a convidats els alumnes de quart d'ESO de l'Institut Torre Vicent. Bon dia, avui estem aquí amb la doctora Anna Febrer, especialista en malalties minoritàries. Bon dia. Em podries explicar de què tracta l'atròfia muscular? És una malaltia hereditària que provoca la destrucció de neurones motores inferiors. Ara us deixem una entrevista amb un nen que pateix síndrome 22q11 amb els seus pares i un especialista. Good morning, people. Today we are going to talk about 22q11 syndrome. We are going to meet Mark, a person suffering from this disease. Hello, Mark. How are you? Hello, Laia. I'm fine. Ready for solving your questions. So more or less, the history is like Mark says. I remember the day that we left the hospital with Mark in my arms. And what about the school? The thymus is located between the sternum and the heart. It's a gland in the immune system. T cells mature within the thymus. T cells are critical to the adaptive. Ara donarem pas a un reportatge que parla sobre l'atròfia muscular espinal, coneguda també amb les sigles AME. L'atròfia muscular espinal és un trastorn dels gens que provoca debilitat i atròfia dels músculs progressivament, causant alhora el creixement de tumors no cancerosos a tots els òrgans. Aquesta malaltia afecta a un de cada 8.000 nounats vius. Majoritàriament, els símptomes es manifesten al moment de néixer. També es pot detectar amb proves. Ara donem pas a una entrevista amb el neuròleg sobre el síndrome cromosoma X fràgil. És una malaltia molt freqüent en la societat? Es considera la causa genètica més freqüent de la disminució de la capacitat intel·lectual. La malaltia afecta a 1 de cada 4.000 nens i a 1 de cada 6.000. Notícies del Torre Vicent. Espereu que us hagi conscienciat de la gravetat d'aquestes malalties minoritàries i la poca importància que se'ls dona a aquestes malalties. Bona tarda i fins una altra.